Hola i benvinguts al Japó! Que fort que estiguem dient això, ens feia molta il·lusió aquest viatge i més portar-vos a nosaltres perquè benvinguts perquè ens acompanyareu a tot el viatge. Comencem la ruta aquí a Osaka, de fet és el dia 2, vam arribar ahir no vam gravar perquè estàvem morts. I mira que era xulo, perquè hi havia una cerimònia com molt tradicional i de més, però res, són les 8 del matí, estem pels carrers d'Osaka. De moment estem veient bastanta vida nocturna, o sigui, hem sortit al carrer com a les 7 i hi havia gent que tornava de festa, de més, la meva germana ja em va avisar, Sara, a Osaka veuràs que hi ha gent borratxa o gent sense sostre, hi ha altres ciutats, no veuràs res d'això. És molt curiós perquè són les 8 del matí, jo estava buscant un cafè, no trobava res obert, al final hem trobat un Starbucks, però és que no hi havia res obert, I de cop trobem un centre recreatiu d'aquests que hi ha tot de màquines i de més, i això, primer que estava obert i estava ple, hi havia molta gent allà jugant. Mira, he aconseguit aquesta coseta tan mona d'aquí. Bueno, ara veureu els vídeos. A més, em fa molta gràcia perquè aquí és un món com tan consumista que són coses que no em compraria a Barcelona ni a conya, però aquí és com que fa la gràcia, saps? Un altre fet curiós, tots els cotxes aquí són quadrats, o sigui, i és tot tan ordenat i tan maco, també. És un caos visual perquè hi ha com molts estímuls i moltes cosetes, però tot ordenat i maco. No sé, és tan guai de moment, o sigui, no portem 24 hores, bueno, ni això, i increïble. Jo estic enamorada. També, són les 8 del matí i estem a 29 graus. Aquí tothom va amb aquests ventiladorets i crec que ja ens en comprarem uns per portar-los al viatge. I paraigües pel sol. Realment crec que funcionarà molt bé perquè el sol a Torres, a la sombra, s'està prou bé. I després fem un tour per aquí a Osaka i no volem morir-nos de calor. Així que us ensenyo tot. Aconseguirem... Ai, jo vull aquest ninotet d'aquí. Ui, que fàcil, no? Ja ho tinc, no? Ai. Que cabrons. Perdó, Ara vull tornar. Torno. Vale, intenta-ho. Ara em toca a mi el segon intent, a veure qui l'aconsegueix. Oh, aquí no està molt... No. Quasi s'enganxa. Tercer i últim intent. Ara sí que sí. Jo crec que claríssima. ¡Vamos! ¡Ué! ¡Animosito! On me'l posaré? No tinc ni idea, però quina monada. Continuem la ruta. De salmó. Hem vingut a un lloc així més tradicional a menjar carn. Una bona pinta és que teníem bastanta gana. Hem fet el tour i ens estàvem morint de calor. Diem, necessitem un lloc amb aire condicionat i que tinguin menjar bo. I crec que ho hem trobat. M'encanta perquè aquí els menús tenen com diferents platets petitons. Agafem la carn. Una bona pinta que fa. I cap a dins. Que bona. Això fa una pinta una mica estranya i sospitosa. No sé si provar-ho. Ho provo? Es veu, Uri? Està bé. Bon appétit. Acabem de comprar aquest pastís de formatge que només es pot trobar aquí a Osaka i es veu que està increïble. Diuen que és molt esponjós i que això s'ho pot menjar una persona tranquil·lament. No ho agafo bé perquè crema moltíssim, acaba de sortir literalment del forn. Ens han dit que és millor que la tarta de queso espanyola, la de Sant Sebastián. Ens ho ha dit el nostre guia, que és japonès, així que anem a provar, anem a posar a prova. Mira, és super esponjós, a veure si... És que tot aquí ho fan fluffy. Anem a veure. Prou, A tot això hi havia molta cua, ens hem oblidat de demanar coberts i ens hem de menjar mossegades, però tot sigui això. És un flam, literalment, un flam. Ara, menjar-te tot això, tu sencer, em sembla una barbaritat. És que l'Uri està mirant com anar a un temple que volem anar ara, a veure si tenim sort. Palito, raya... ¡Wow! ¡Es aquí!
Estem al temple Katsuoji aquí a Osaka, que és un temple on es fa un ritual que és amb el Daruma, que és aquest ninotet d'aquí que has de demanar un desig, l'apuntes aquí al darrere, que l'Uri no volia que l'apuntéssim en el nostre idioma, ha volgut que l'apuntéssim en japonès. Que si no queda cutre. I llavors hem de fer un ritual que l'hem passat per incens, per purificar-lo i de més. Llavors es pinta l'ull esquerre, te'n vas i quan s'ha complert el teu desig has de pintar l'altre ull, tornar aquí i deixar-lo. Ja ho hem fet i ara seguim al temple, però és preciós, és molt maco, la veritat. Vas fent paradetes per al temple i vas omplint estampes perquè t'acabi sortint un dibuix final. Que mono. El 7-Eleven, que és el supermercat que tinc aquí darrere, literal ens salva la vida perquè n'hi ha un pràcticament cada 2 cantonades i hi ha de tot de menjar. Des de smoothies boníssims, que us he ensenyat aquest matí, a sushi, que avui no en quedava, pollastre arrebossat que m'ha agafat ara, i ara vaig a provar un plat tradicional, bueno, plat, si se li pot dir plat, un menjar. És com un dumpling xinès, però fet per ells, a veure. Està bé. Hi ha un pollastre fregit que ells són els reis de la fritanga, de debò. Ho fan tan bo. Perfecte. Bona nit, fins demà. Bona nit. Bon dia. Adéu Osaka i hola Nagoya. Bon dia, estem a Nagoya, que és un poble que està com a 2 hores en tren d'Osaka. Hem vingut aquí per veure un torneig de sumo, que ara el veureu, un tornament que tenim moltes ganes, i estem provant el primer ramen. I gyozas, les primeres gyozas, les anem a provar aquí, en directe. A veure... Increïble, es desfà. La massa de fora es desfà. Està increïble, eh? Això sí que hi ha diferència amb les nostres. Boníssima, eh? Anem a per al ramen, que jo li veig una textura estranya. Bueno, diferent a la nostra, clar, el nostre ramen. A veure què tal. El fideu està molt bo. Bueno, primer ramen, molt bo però pica. Jo no puc, eh? No sé si me l'acabaré. Aquí tinc l'Uri, que a més hem de menjar mitja hora perquè ara ens en anem al torneig de sumo. Ens fa una il·lusió. A més, volíem veure sumo que no fos un joc turístic, sinó que fos real. Saps? És un torneig nacional. Llavors ens fa molta il·lusió. Nois, estem a un torneig de sumo i és molt guai. De debò que si veniu al Japó n'heu d'anar a veure un sí o sí. Aquest el fan 6 vegades a l'any a Osaka, Tòquio, a Nagoya i alguna ciutat més. I mira, ho heu de reservar sobretot amb temps. I aquestes persones pesen quasi 200 quilos. O sigui, és una barbaritat. La cosa és que s'han de tirar una a l'altra fora del ring. Mira, mira, mira. Ui, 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 ui. Ala, ala. Si estàs a primera fila, igual se't cau un lluitador a sobre, eh? Sí. Millor estar ben lluny. No, però de debò que és una passada. A més, és zero turístic. En plan, som dels pocs turistes que hi ha i perquè venim en grup. M'he anat a buscar un cafè perquè m'estic dormint. Això dura molt de rato i entre que estàs tot el rato tenta coses. Doncs malament als hotels perquè, bueno, primer que dormo amb l'Uri i després que no estàs on has d'estar. He de prendre molt de cafè i aquí no venen el meu cafè latte de vena a tot arreu. Llavors no prenc cafè, em dormo per les parets, bueno, en fi. Però mireu que xulo el tornament. És increïble. Està molt guai, de veure. En plan, sembla que estiguis en una pel·li. Us ho recomano moltíssim, de debò. Si veniu, aneu a un sumo. Però un sumo com aquest, tradicional, no sé. Com si al final estiguessis a un partit del Barça o d'on sigui. Tota més gent d'aquí, tothom ho viu molt. Doncs el mateix fem al sumo. Acabem de sortir, ha sigut superguai. Hem vingut l'últim dia del torneig, llavors hem vist l'entrega de premis. Bye, thank you, arigato. Són boníssims perquè sempre que et diuen tant hola com qualsevol cosa, et fan així reverència. Ara dormim a Kyoto, anem cap allà, tenim hora i mitja fins a arribar allà, però bueno, crec que estem tan cansats que ens anirà bé descansar una miqueta al tren, al metro i on sigui. Mira, la gent també va molt elegant, amb els vestits tradicionals, així. Que monos, m'encanta. Sí, per cert, parlar en japonès és molt difícil. Hola és konnichiwa, què dius? Gràcies, arigato, adeu, sayonara. Però és que quan la gent ho diu no els entens per res. I et quedes allà com... No, que és difícil, en fi. Però són molt agraïts, són molt simpàtics, estan tot el rato somrient, t'intenten entendre de qualsevol manera encara que no parlin anglès. Bueno, són més monos. Adeu, Nagoya. Demà fem 4 anys. Molt fort.
room tour de l'hotel de Kyoto. Ai, que mono! Bueno, una exclusiva, No l'he ni vist. Ai, so cute. És que jo crec que aquí a Kyoto tot és maco. Tot és mono. A veure, el lavabo? Bueno, el lavabo sense... No té cap història. I la dutxa tampoc. Però que mono, és molt netet. És que ens han preguntat si volíem fer un upgrade de l'habitació per 140 euros, 6 nits, i jo he dit que no. No sé, prefereixo comprar-me alguna de roba per 75 euros per persona, no sé. I l'Ori diu, bueno, la mirem i ho decidim, però crec que està superbé. Us deixaré el nom de l'hotel perquè crec que aquest hotel dormirem i estarem molt bé. Aquí al Japó tots els hotels et donen com amenities, saps aquestes cosetes que et regalen? Bueno, et deixen sabatilletes, et deixen... Bueno, sí, realment t'ho regalen. Raspalls de dents... A l'altre teníem de tot i quan et netejaven l'habitació tornaven a posar de tot. Perquè gilet, raspall de cabell, bueno, de tot. I aquí, bueno, això òbviament no es pot emportar, però és que mira quins gotets més monos. Això sí que m'emportaria a Mataró. Si ho comprés, òbviament. Què més? Ah, sí. Vale, per això m'he posat a gravar, perquè us volia ensenyar això de que et donen kimonos a tot arreu. Per dormir. L'altre l'Uri no se'ls va posar, però crec que aquest sí que se'l posarà. I és que mira, jo amb l'altre sí que dormia. És un kimono preciós. A veure si m'escolteu igual i no estic tapant el micro. Però mira, I feel Japanese. És que jo crec que ara us tallo un sashimi. Creu que soc japonesa. M'ho posaria millor, però com és de fort? Dormir així cada dia, que t'ho netegin, t'ho donguin... És que no s'ha de portar ni pijama. Si veniu al Japó, no porteu pijama, a no ser que aneu a Airbnb o llocs on no us ho donguin. Però vaja, 10 out of 10. I crec que aquest llit és comodíssim. L'Uri s'ha estirat i m'ho ha dit. A veure... Ai, sí. Estem tan cansats, és que viatjar cansa molt. O sigui, ahir sí que vam fer uns 25.000 passos, avui no tants, hem fet bastant poc, però estar tot el rato atenta, mirar coses, culturitzar-te, cansa, perquè realment la ment... Mira, avui 13.000, no tants. Però res, anem a buscar on podem sopar. Demà sí que tenim reserva a una barra japonesa, en un omakase, on et cuinen davant teu. Aquí a Kyoto em fa molta il·lusió, i dimarts també tenim una altra reserva, perquè avui és un diumenge. Però res, crec que ara em posaré a mirar a on podem sopar. Hem dinat un ramen, demà mengem sushi, així que no sé què ens pot venir de gust. Potser ens quedem a l'hotel, no ho sé. Ai, quina il·lusió estar aquí de debò, em fa molta il·lusió. No us ho he dit, estàvem venint, estem a Kyoto, que Kyoto és com la ciutat de les geishas, però les geishas no es veuen fàcilment, és a dir, estan com a la seva zona i surten molt amb la seva gent i de més. De fet, farem un tour sobre les geishas, a veure si no veiem una. I ara hem arribat, de fet, és que hi ha gent que marxa de Kyoto sense haver-ne vist alguna. I hem arribat i l'Ori diu, ai, mira el cotxe, hi ha una geisha. I miro el cotxe i hi havia una geisha superben posada, superguapa, amb la cara blanqueta, tota impecable, el cabell recollit i les seves decoracions que porten. Estava així, pensava, uau, és que sembla una pel·li, és que sembla que no siguin de veritat. Però res, quan ens expliquin curiositats ja us ho explicaré més, i és un tema que m'encanta, el tema de les geishas. No sé, em sembla tan curiós. Li dic a l'Ori, no sé si estan en perill d'extinció. Em diu, com si fossin una espècie. I jo, no, però és que crec que la gent jove ja no exerceix tant aquesta feina. Ja us explicaré què tal. Ja el tenim vestit. Anem a provar l'okonomiyaki, que és un tipus de truita japonesa estranya que realment ens van explicar ahir que significa, bueno, en japonès, com tirar totes les coses que t'agraden, i és com que tu vas escollint els ingredients i t'ho posen aquí. Són fideus fregits amb una mica de tot, li hem afegit ou. Sí, clar, per això deia el mix, no sé si ens agradarà. I t'ho posen com en el centre, on hi ha com una barra que crema. Farem un intensiu de palillos. És enorme, No sé com dormirem avui. Mira, m'ho acabo. És una barreja de tot de coses que estan bones. Amb soja. Ens ho agafem per emportar perquè no podem més, així que sí. Un sopar lleuger i això de lleuger no té res. Ja, quina ràbia, perquè més carbohidrats a mi per la nit em senten com molt pesat. Però bueno, estic al Japó, què he de fer, no menjar-ne? Res, això que ens ho emportem, sobretot si veniu i no teniu molta gana, compartiu. Perquè no ho sabia, mi tela. Per demà dinar. Ho tenim! Com és de fort que estiguem vestits així. Hem vingut a fer una cerimònia del te i, bueno, vestits en kimono, que és una mica guiri, però quan més estarem al Japó per portar kimonos i aprendre a fer matcha. A més, la gent aquí és tan simpàtica. Mira, és que us vaig ensenyar l'Uri, que està preciós. Mira que guapo. Oh, i les sabatetes? Jo ho he decidit vermell i llavors m'han posat les floretes aquí al cap, també a conjunt vermell, blanc i verd. Em diu quin és el teu cantó bo de la cara i el dret. I m'ha posat tot aquí. I ja està, però és molt mono. I els mitjons ens els quedarem. How cute. Tiqui, tiqui, tiqui. I ara a aprendre a fer un bon matcha.
plenes de gatxapones d'aquests. No sé com es diu en català. És que en castellà vaig veure que una noia, la Paula Teodolí, de fet, li deia gatxapones. Llavors jo li diré gatxapones. Són aquests clauers, així friquis. Nosaltres volem aquest de Shin-chan per les claus de la nova casa. I reia tot tipus. Jo estava mirant a veure si hi havia Hello Kitty i sí. No hi ha cap Hello Kitty, però bueno, la gràcia és anar-ne comprant com de monos a diferents llocs que anem trobant. Llavors anar vestint, doncs jo què sé, bolsos, claus i anem a provar. Soc la sugar mami de l'Uri, últimament. Tirin. A veure què he tocat. Ai, que mona. Que mona. Mira, aquí el Mario. A la Raquel, la parella de meu germà li encantaria. Però clar, què fem? Aquestes són boníssimes, però clar, jo no utilitzo ja lip balms d'aquests com per utilitzar-ho. Ai, aquest també. Què, provem aquest? Vinga, va. Anem a per al Mario. Jo crec que si toca el Mario o el Luigi serà per la Raquel. Un dels seus... Ai! Souvenirs. La Raquel és la parella del meu germà i té el Mario tatuat, vale, perquè us feu una idea. Taran! Jo vull... Oh, el bolet! Quina il·lusió! Era el que em feia il·lusió a mi. Taran! Quina cosa més mona. Hola, vaig matching. Ai, però no és el bolet. Ai, amor, no m'agrada. Jo volia aquest. Què, torno? Mai més tornarem a gastar diners amb aquestes coses, no? El mateix, si toca el Mario o el Luigi serà per la Raquel. Si això no està ni aquí, no m'agrada. És la flor aquella. Ai, caca. Però bueno, ja ens hi quedem. No diuen, però... Bueno, és divertit. Sí. Ja tenim les nostres fotos impreses! Quina gràcia, mira, a mi em feia il·lusió fer aquesta fricada. En plan que et posen el filtre aquest anime friki que ells es retoquen les fotos així. Pues a mi m'ha vingut de gust fer-ho. A l'Uri no li fa massa gràcia, però ha sigut tota una experiència. I anem a parlar de la cerimònia del te. La cerimònia del te ha sigut molt guai. La cara informe, unes orellotes... No entenc quina gràcia té això, però bueno. És divertit, perquè nosaltres mai ho faríem. Però bueno, la cerimònia del te. Hem anat a aquest lloc que us deixo per aquí, perquè no me'n recordo el nom, Maikoya o alguna cosa així. Ha estat per mi un 10 out of 10, la veritat. En plan, al principi quan hem entrat jo pensava que seria bastant guiri, perquè saps allò que són 20 persones, et posen uns allà, els altres així, però al final a la sala érem 7, la gent molt simpàtica, et fan com una mica la cerimònia tradicional, has d'escoltar, estar tranquil, fas una mica de meditació. Ha sigut molt xulo. Tu què t'ha semblat? Una manera de celebrar els 4 anyets, no? De bon matí? O no? Sí, sobretot és graciós ficar-se aquí mono. És guai. I estar en la sala aquesta, que és així com el tatami. Una casa molt tradicional. I també de preparar el matxa, que ho prepares com ells ho preparen i en prens un. No m'agrada el matxa. Bueno, no m'agrada. Els que havia provat no m'agradaven i aquest estava bo. Prou bé. Avui hem volgut escapar una miqueta dels temples, passejarem una miqueta més per les botigues i a la nit ja anem a sopar a un omakase, que després els ensenyaré. Sushi, vamos. I ja està, a mirar botiguetes, jo em vull comprar alguna coseta, així que ara us ensenyaré. Poc més i a disfrutar de les fotos i de tot. Que bo estava. Un lloc super tradicional. De debò que, mira, un tip si veniu aquí al Japó és buscar a Google Maps si vols ramen, doncs busques abans al ChatGPT com s'escriu ramen en japonès i còpies i enganxes a Google Maps a la tipografia japonesa i així són llocs més locals, no són tan guiris. I mira, aquí ens estan atenent una família que el fill i el pare estan a la cuina i la mare i l'àvia, que és una senyora supergran, van aquí recollint els platets i són tan maques, de debò. Ho sento que us heu abandonat tota la tarda, hem anat de compres, de fet ens hem tornat bojos, sobretot l'Uri, s'ha comprat de tot, l'Oniclo i el Moji, que era tot perfecte, i ara ens estem arreglant perquè anem a l'omakase. Jo m'he fet per primera vegada aquest cabell engominat, només al serrell, però crec que m'agrada, no sé, m'he retocat una mica el maquillatge i aquest és el resultat, no sé, a mi em fa molta il·lusió la cita que tenim avui a l'omakase, a veure què tal, si ens agrada, i l'Uri, aquí tinc, tot guapetón, i ara ja marxem cap allà, que anem bastant justos. Així que us ensenyo tot el camí. Bon dia! Estem a dimarts, ahir no us vam dir res després d'anar a sopar, però va ser increïble. Un sushi boníssim, se'ns desfeia la boca, bueno, vam gaudir. Però res, avui up to another adventure. Avui sí que és dia més de temples, per això hi vam deixar tota la part de fer compres i més com comercial i superficial, com per així dir-ho, aquí a Kyoto. Però avui és dia de temples, comencem amb el Fushi Inari, que són 10.000 toris, que ara ho veureu vermells, segur que ho heu vist a moltes fotos. Sabíem d'estar aquí 7:30, hem perdut el metro i estem 7:45, però perquè veieu d'hora que t'has de llevar i anem al límit perquè no hi hagi gent. Però bueno, res, aquí estem.
Aquí Kyoto està ple de cafeteries estètics. La veritat és que tot és bastant estètic i jo estava buscant com una desesperada un bon cafè i hem trobat aquest lloc. És que l'Uri m'està fent molta enveja amb el seu matcha de coconut. Es veu que està increïble. I el lloc és tan mono. Boníssim. El teu? Està bo. Sí? Home, té una textura. És que a mi el matcha no m'encanta, però... està molt bo. Hòstia, sí que té gust horchata, sí. Què sembla una horchata? És molt raro, perquè si no ho proves... No Es veu que era d'especialitat de la casa. No sé. Però res, ens encanta. Hem dinat en aquest restaurant d'aquí, que és la típica barra que, literal, igual sí que 10 persones, que ho portava una família japonesa. Més bo tot. Hem provat el sriracha, era el bol aquell, que no sé què és lo del damunt, però a sota, bueno, la base és d'arròs, a damunt hi ha tot de sashimi talladet, doncs del peix de la temporada, que sí, anguila, pop, salmó, tonyina, que està molt bona, i a sobre com uns fideus, diu, és formatge ratllat, òbviament no és formatge, no sabem què és, però estava molt bo. En plan, i és un plat tradicional també aquí japonès, i estava molt bo. Això t'ho prepara. És que a mi, quan em cuinen davant meu, o sigui, per mi el lloc ja automàticament, no sé, és com un upgrade. Però parlàvem amb l'Uri que no entenem com matrimonis d'uns 80 anys, com en aquest cas, que sí que hi havia els fills també treballant, però els matrimonis d'aquesta gent de 80, 85 anys, que veus que els hi costa tot. Per exemple, ella només portava l'aigua i la soja. Era més tendra. Però dic, ostres, per què estan treballant? És a dir, per necessitat? Perquè no tenen ajuda per part del govern, per distracció i perquè els agrada, perquè, per exemple, la meva àvia té 87 anys i segueix treballant al camp. És pagesa. Doncs ella, perquè li encanta, és la seva vida, segueix encaixant tomàquets cada dia a buscar quasi pepinos, tal, bueno, què us he de dir? Però això, què ho fan per això? O perquè no tenen ajudes i és necessitat? No ho sé. Llavors no sé com prendre-m'ho. Quan ho veig penso, ai, agridulce. Igual li pregunto a ChatGPT o a algun guia, que avui anem a fer un tour per Gion, al barri de Geixes. Vale? I res, això que molt bo. I ara anem una miqueta de compres, que ja estem una mica fins al moll avui de temples, perquè fa molta calor, o sigui, literal, el sol a torres, estem passant per la sombra, i poc més, que aquí a Kyoto ja us he dit, però tot és superestètic, les botigues, tot. Així que anem a investigar. Que mono! Anem a provar aquest mochi que porta maduixa i crema, no sé què. Un mochi dels bons, feia molt bona pinta. A veure. Inclús ens l'han donat amb gel i tot. Bueno. Yummy! Fa una pinta, que està bo. Deixa'm provar. No ha volgut la Sara. Te les havies d'haver demanat. Va, demana tal. Aquestes m'encanten. O sigui, o les ames o les odies. M'encanten, però típic que a mi això no em queda bé. Seran superdivertides. Bon dia, estem a dimecres, ahir us vaig abandonar completament, així que em sap molt de greu, però vam acabar morts. En plan, us vaig ensenyar que vam anar una miqueta de compres i així, vam anar a l'hotel a descansar i vaig fer una siesta que vaig tornar a néixer, perquè clar, ens havíem despertat molt d'hora i després vam anar al tour de la geisha, però és que jo vaig anar ja sense maquillar, sense ganes, i bueno, va. Ahir vam acabar fent quasi 33.000 passos, o sigui, estava mortíssim. Avui dèiem, no ens despertarem d'hora i anirem del chill, així que avui anirem al castell d'Osaka, teòricament, perquè l'Uri li feia il·lusió, encara que ja vam estar a Osaka, però està a 45 minuts en tren. Llavors diem, doncs anem allà. Jo vull comprar una miqueta de matcha perquè estem a Kyoto, que és la capital del matcha. Bueno, al costat hi ha Uji, que és d'on ve el matcha. I no sabíem si fer una mini excursió en aquest poble, però vam dir, és igual, per comprar el matcha ja el comprem aquí, que està el mateix matcha, però aquí. I ja està, així que tomem el dia, però jo avui estic rebentada, així que seguimos. 眠りが溶けて朝焼けが夢を盗んでいく君の声が Arriba un punt que no es pot romantitzar res més. Ai, mira, hi ha aquestes coses d'aigua. Jo vull. Són les 12:30 del migdia, estem a 36 graus. Estem al castell d'Osaka, no es pot més, o sigui, horrorós. Però bueno, aquí estem, ara entrem al castell, acabem de comprar les entrades i us ensenyo. Bon dia, estem a dijous, hem començat el dia ben d'hora perquè els últims dies estàvem cometent l'error de dormir una miqueta més perquè estàvem morts i anar més tard vol dir a les 9 en comptes de sortir a les 7:30. Un error perquè fa una calor, així que aquests dies aprofitarem per despertar-nos ben d'hora i aprofitar les úniques hores de mínimament sombra que hi ha. Ja està, ja tot bé, ens estem demanant un latte i un matcha aquí a l'hotel, així tenim la panxa una miqueta plena i els ulls ben oberts. La
calor i humitat que fa és insuportable. Mira, se'm mouen les gotes caient-me pels braços. Són les 8 del matí. I estic amassada perquè no se'm corre el maquillatge. És horrorós, de debò. Si podeu, no veniu a l'estiu. Jo no tenia més opció. En plan, jo només em podia agafar vacances a l'agost, però si podeu, eviteu. A pujar escales a bon matí. Gotes de suor, de patiment. Avui l'Uri s'està prenent en sèrio això de ser el càmera. Oh, quina postal. Això els ensenyaràs als nostres nens. Mira, on van estar el teu pare i la teva mare? Un distracte. Quan teníem 24 i 25 anys. Veu que maco. Estem a un temple que teníem al costat de l'hotel. No és tan conegut, però és preciós. Mira, que verd. Que maco. Mira com vaig a ficar per sortir els planos. Perquè sempre, es queixa que sempre gravo des de dalt. És que si no, surt papada des d'aquí. Ella em grava així, i així no, Uri. Així, mira, mira. La piel tensa. No, però és que em fa gràcia que sempre us gravo al matí perquè és quan tinc més energia i tinc la cara inflada. A més, quan menges malament i dorms malament, òbviament, és encara se t'infla més. I ahir estava mirant els vídeos d'aquests dies i dic, mare de Déu, si semblo el muñeco Michelin, la cara. Però bueno, a gaudir. Bueno. Bones notícies perquè hem aconseguit matcha! Matcha i a més del lloc més conegut. I bueno, diuen que és el més bo. Estem a Uji, que és la capital del matcha. Molt del matcha surt d'aquí. De fet, anirem a fer un taller per aprendre a moldre i tot. I és una odissea trobar matcha aquí. Bueno, trobar-ne en pots trobar a qualsevol súper i de més, però matcha del bo és molt difícil de fer. Si les botigues obren a les 9, a les 9 i mitja o a les 10 ja no queda matcha. Això és molt difícil. Llavors ens hem despertat més d'hora per venir a la Factory, que no està com al centre d'Uji. N'hem aconseguit, a més hi ha el límit que només en pots emportar un per persona i n'hem agafat 2 diferents per fer el nostre latte. Ara anem al centre a comprar-ne més, que hi ha més botiguetes, a veure si arribem a temps i n'agafarem per encàrrecs, que ens han donat una il·lusió. Per fi, ahir vam anar a botigues i òbviament totes estaven sold out, així que avui diem no, ens quedem sense. I el que s'està posant l'Uri al coll és una toalloleta que té efecte fred, efecte menys 3 graus, i se la posa i literal et crema el coll de lo fred que està. És que ara ens toquen uns 20 minuts caminant si no trobem un taxi abans. Inclús et donen un certificat que el seu matxa està fet aquí a Uji, perquè es veu que hi ha moltes falsificacions de que el matxa es produeix a la Xina i després ho empaqueten dient que ho han fet aquí a Uji. Però no, nois, aquest és com el meu primer Louis V, que està produït a Uji. Així que tenim sort i anem a tastar diferents cosetes de matxa, que aquí a Uji tot es troba fet de matxa, inclús noodles. O sigui, anem a provar algun geladet o alguna coseta. Jur, tenim el teu matxa, ens hem comprat el mateix perquè és perfecte per lattes, també és difícil d'aconseguir, està produït aquí a Uji, així que ens prepararem molt bons matxes. I aquí te'l donen a provar. I la botiga és molt xula, la veritat. Es nota com tot molt local. És que mira quins packagings, què és aquesta preciositat? A veure, la Sara està cansada, així que m'ha passat el relleu. Ui, anem a menjar a un restaurant que hem vist, a veure què tal està. Tenim molt bones reviews, és petitó, és de burgers, en teoria fica de Wagyu, vés a saber. Aquest el cambrer, que ha estat mitja hora per apuntar tot, ho ha verificat tot. No parlen anglès, t'intenten entendre, però no parlen res d'anglès, llavors sempre et posen el traductor. Així demanes a tot arreu. Hem de pensar molt bé si li volem preguntar a una persona o no, perquè en el moment en què li preguntes, ells et volen ajudar sí o sí, però clar, la gent que no parla anglès comença ja, es queda ja atrancada i veus que ho passa malament. Diu que m'enrotllo molt, la Sara. Bueno, doncs ara parlaré molt ràpid, així no s'allargarà res més, i res, provarem la carn, provarem una hamburguesa, després una carn amb arròs. Carn de Wagyu. És un plat... Sí, en teoria és carn de Wagyu, no sé què és cert que no, perquè tot arreu fica carn de Wagyu, tot arreu hi ha preus diferents, molts cars, uns altres no tant. Això, ara us ensenyem els plats, a veure què tal. Anem per feina, que tinc molta gana. Aquest és carn de Wagyu amb arròs a sota i li hem demanat un ou. I aquí és una hamburguesa, lechuga, tomàquet, formatge i amb patates, que estan molt bones. Es nota diferent, sí. Yummy. Wow, thank you so much. Que monos són, bravo. Són un tresor, la gent d'aquí. Són més monos. A vegades s'espanten quan em veuen gravar, però a vegades, com aquesta, t'ajuden i t'ensenyen cosetes. Bueno, anem a tastar, va. Boníssim. La veritat que s'entén quan un restaurant està puntuat amb un 4,9 a Google Maps. L'expert de trobar restaurants així és l'Uri. Estava molt bona la carn de Wagyu, sobretot l'hamburguesa. És com que es desfeia la boca. Molt bona. Així que, res, ara anem a aprendre a fer matcha, però des de scratch, en plan, des de la fulleta del matcha, aprendre-la a fer tot i us ho ensenyem.
aquesta monedeta, que és la moneda 10 iens. Taran! Quina calor. Ens estem desfent. Review del taller de fer matxa. A mi m'ha agradat, la veritat. Sí que era semblant a la cerimònia del te i abans faria 100% la cerimònia del te, però ha estat guai perquè, bueno, al final et guien, et fan fer coses, hem molt el matxa i de més. Sabeu què m'ha passat? Que he confós a una mare i un fill en parella. No sé què ha dit i dic sí en totes les relacions. I diu, no, si és mi hijo. I jo, bueno, el list és un cumplido, no crec? La noia no parlava anglès i anava fent gestos. No ens hem enterat de la meitat, però suposo que si vas un altre dia i hi ha algú que parla anglès, és molt interessant. Ens ha passat que molts cops intentem parlar amb ells, no ens entenen i diem, vale, els hi fem uns gestos que, vull dir, jo crec que entre europeus o així ens entendríem. En canvi, ells és que no entenen res, miren en plan amb cara perdut. Comencen a parlar així, amb sorolls, amb sons. Sí, per barrejar el matxa li diuen xaca-xaca. Xaca-xaca, oh! Anem a prendre o un gelat o un ice latte perquè m'estic morint de calor. No sé si ho veieu. Tot el matxa que hem comprat. 1, 2, 3, 4 i 5. I a nosaltres no ens agradava el matxa abans de venir. Imagineu-vos. Però res, amb aquest super haul em despeixo de vosaltres per aquest primer vlog i ens veiem al següent, que serà un viatge molt guai perquè a part d'estar a Kyoto anem a les Okinawa, que són les illes paradisíaques del Japó que molt poca gent coneix, exactament a les Ishigaki, i allà us ensenyo més. Adéu!